Doncs així han anat les coses amb aquesta tercera catalana. I si vols, Toni, com el partit de la jornada era aquest Unió Esportiva Sitges B, Vilanova del Camí, anem a veure ja imatges, perquè era el gran partit. Havíem parlat a la ràdio el primer minut amb Villa el dimecres per veure com afrontava aquest partit, sabent que era una final, perquè era l'oportunitat d'apropar-se i crear nervis amb l'equip de la noia, i al final doncs va sortir bé, victòria. Sí, una victòria treballada, lluitada, perquè davant tenia un molt bon equip, com és l'equip de la noia, que no havia perdut cap partit en tota la primera volta. Tan sol havia empatat dos partits, i precisament en dos equips del Garraf, com és el cas de l'Olivella i el Ribas. Però ves per on el Sitges, doncs, que és un equip que la juga totes, que pressiona molt la sortida de pilota del rival, doncs va fer un bon partit. Escoltarem ja Bruno Sistiaga, el final del partit, que deia que tots els jugadors han anat a tope, que per això han pogut guanyar el líder. Ja hem vist un parell d'aproximacions del Vilanova del Camí, que és cert que en va tenir les primeres, però ràpidament es va refer la Unió Esportiva Sitges B amb aquest golaç. Era el minut 13, molt d'hora, Gerard Fernández anotava el que acabaria sent el gol de la victòria de la Unió Esportiva Sitges B, amb una gran passada de Cristian Rodríguez des de la banda esquerra, que superava Antonio Loarte, porter del Vilanova del Camí, i el Sitges, que la Unió Esportiva Sitges B, que aprofitava. La centrada també és boníssima, d'aquelles que no toca ningú, i Gerard Fernández preparat per enviar-la cap dins. Sí, és una passada sensacional. Però Gerard Fernández és un home que veu porta, que veu gols, el màxim realitzador dels Sitges, i allà doncs, va estar molt fi posant la cama i marcant el gol, que al cap i a la fi li va donar els 3 punts al Sitges. Sí, correcte. Un Sitges que veia com aquí doncs, rebia un cop. Bruno Sistiaga, el capità d'aquesta Unió Esportiva Sitges B, una jugada fortuïta amb Ivan García. No acaba de veure la pilota, regira i impacta. Doncs, rep una patada a la cara. No va passar res. Bruno Sistiaga va poder acabar el partit. De fet, es va refer ràpid. Al final doncs, va poder continuar com dèiem, un fet fortuït després en aquesta acció defensiva, que el Bot li juga una mala passada i que no acaba de veure on està la pilota. Moment aquí d'atenció i després doncs, més arribades de la Unió Esportiva Sitges B, aquesta sentada de Pàvia que va, no va enlloc, no acaba de trobar cap mena de rematador, i encara alguna més del Sitges, que tenia aquell llançament de Josep Bernard que refusava molt bé el porter Antonio Loarte, el porter del Vilanova del Camí. Un Sitges que apretava, un Sitges que buscava porteria, que mirava de crear perill mitjançant doncs, ocasions com aquesta, rematada de Rodríguez, el segon pal, que atura molt bé Loarte, però poques ocasions en aquest tram de partit pel conjunt del Vilanova del Camí. El Sitges que el tenia ben collat, i aquesta, una altra, d'Àlex Rodríguez, ben aturada de nou pel porter de la noia. Sí, de fet, va generar moltes ocasions, no? Ara hem vist una claríssima, aquesta, doncs, que ha estat clara, molt bé, perquè, clar, és que pressionava molt bé la sortida de pilota als Sitges, i així aquest equip és molt complicat. I la liada de Bruno Sistiaga, que l'envia enrere cap a Brunat, no veu que està molt a prop Samu Pérez, i sort de Cristian Rodríguez, que acaba evitant que pugui rematar fàcil, però aquesta doncs era una liada important del central de la Unió Esportiva Sitges B, que per sort no va acabar amb res. Un Sitges que seguia apretant, seguia posant setge a la porteria rival, rematades, arribades de tots colors per mirar de marcar el segon, un segon gol que no arribava, i amb aquest 1-0, momentani, s'arribava al final de la primera meitat, amb els Sitges guanyant, amb els Sitges doncs, mantenint encara aquesta victòria al marcador. Encara ocasions de Gerard Fernández, que provava de marcar doncs, el segon, també aquesta de Clara, d'Eugeni Pujol, que rematava a l'interior de l'àrea una centrada de Samu Pérez. És veritat que el Vilanova del Camí, mitjançant bola aturada, doncs va anar creant perill i va anar mirant d'arribar a la porteria de Brunat. Aquest gol no valia, havia suspès abans la jugada, havia anul·lat ja la jugada, no valia, i per tant no va pujar al marcador. Però amb l'1-0, doncs el Sitges, que continuava ja amb l'entrada de Pau Junyent, doncs va seguir tenint rematada. I aquí, a veure què em dius, reclamen penal. Per mi és penal. Per mi clarament és penal, ho hem posat repetit. El xut de Junyent atura molt bé Antonio Loarte,
I després la rematada, jo penso que la toca clarament en Kenneth Cosano. Penso que la toca i que això hauria d'haver estat penal. No veu així el col·legiat i al final doncs, que continua aquest 1-0. Sí, per mi estic igual que tu. Per mi és penal, però penal claríssim, perquè a més canvia la trajectòria de la pilota i és un penal, però claríssim. Pau Junyent que demanava que animés l'afició, que seguís apretant, que seguís doncs, pujant a l'equip, i un Vilanova del Camí que a poc va començar a entrar amb aquella desesperació, quan veus que no et surt res, que no acabes d'arribar, i ja sobretot doncs, mirant de xutar de qualsevol manera i mirar de crear. I aquí, doncs, la petita tangana que hi va haver. Pau Junyent se les té allà a l'àrea. De fet, no hem parat, perquè tothom ho pugui veure. David Rodríguez l'acaba empantant. I aquí, fixeu-vos amb el porter. Perquè el porter Loarte doncs, comença a liar-la. Apareix també en Marc Cuerva, li clava un cop de puny. Després també Loarte doncs, va venir tensió. I moment doncs, de que es nota que el Vilanova del Camí encara no s'havia trobat en una situació d'aquest tipus on arriba al final del partit perdent. Clar, aquí perden totalment els nervis perquè veuen que el partit se l'escapa, perquè ja està el partit a punt d'acabar, i això serveix perquè doncs, tant Pau Junyent com David Rodríguez vegin la vermella directa i siguin expulsats. No? Quan hem vist que potser el que menys culpa té és Pau Junyent, perquè doncs, és el porter que li toca la cama una miqueta. A l'inici és Pau Junyent qui se les té amb en David Rodríguez, és el que ho origina tot, però sí que és veritat que aquí l'àrbitre jo penso que no té prou ulls per veure que van apareixent altres protagonistes que la fan potser pitjor, que no pas Pau Junyent i en David Rodríguez. A tot això que el partit encara no havia acabat. Encara no havia acabat, van haver de marxar, estava ja a les acaballes, però no havia finalitzat l'encontre al municipal d'Aiguadols, encara continua amb aquest 1-0, i després, doncs, òbviament, encara queda alguna jugada que t'has de posar a les piles, moments de tothom calmant a tothom, mirant de que no hi hagués més sang, i encara alguna jugada més, fins i tot amb Loarte, aquí a rematar aquesta centrada, però Brunat no va tenir problemes, i el Sitges va aconseguir batre el fins ara invencible Vilanova del Camí. Victòria molt treballada, ningú, bueno, és el líder amb l'únic de la categoria que està invicta, em sembla, i això vol dir que ells han fet una molt bona feina, però ja ho va dir el Josep l'altre dia, sentíem que som millors, sentim que treballem molt dur i sentim que ha sigut un partit molt treballat, molt correcte, ens hem pogut ficar per davant i això ens ha donat força, i després a darrere molt sòlids i ja està, aguantar, lluitar, hem estat tots els que han sortit, tots els que hem jugat, els 90 minuts apretant a tope, i victòria molt treballada, molt patida també, perquè ells tenen molt bona gent amunt, però molt content del resultat i de poder marcar-los una derrota al Casillas.